Bona tarda, senyor president de l'associació, senyor regidor de festes, membres de l'assemblea, companys alcodians, amics i amigues, benvinguts tots. Abans de començar l'acte que ens ha reunit avui ací, vull demanar un moment de reflexió en record de dos companys que ens han deixat en les últimes setmanes, precisament durant l'etapa final de redacció d'esta revista, que avui presentem. Per favor, guardem un minut de silenci. Alcoi és ma casa, el meu gran racó, amb muntanyes verdes i un cel de cotó. El riu Serpis canta, sembla un joguet, amb cada onada xiula un secret. Tenim unes claus que són molt especials, les guarden els alcodians, herois immortals. Diuen que obren històries d'un món encantat, on cada racó té un record amagat. Els moros i cristians, una gran emoció, amb música, festa i molta passió. Els alcodians formem amb tanta il·lusió, defensant el seu poble amb el cor a la mà, amb devoció. El pont de Sant Jordi és com un tresor, un arc que uneix els cors amb amor. De nit, la lluna carona els carrers i Alcoi somriu ple de milers d'estels. Jo sóc d'Alcoi, això és el millor, un poble màgic ple de calor. Les claus d'Alcoi són la nostra sort i dins del meu cor les guarde ben fort.
Els que esteu plantats al final, n'hi ha alguna cadira per així davant si voleu sentar-vos, n'hi ha huecos. Bé, donem les gràcies al company José Luis Boronat per preparar este vídeo que en uns minuts ens ha resumit perfectament 16 anys de festa. Emprant imatges i música, hem pogut reviure moments emocionants per a tots. Vull fer extensiu l'agraïment també a la resta dels membres de la comissió que hem tret avant este projecte. Carlos Gisbert, Ismael Gisbert, Javier Pereda i Javier Hilario. Hem construït un bon equip i hem treballat molt per fer possible el que aneu a veure avui. També a Òscar Sempere, que ens ha ajudat en la revisió i correcció dels textos, que són molts, i ha sigut una ardua tasca. I si parlem d'un gran equip, vos presente a tot el planter de redactors que han participat en la redacció de la revista. Tenim 37 articles escrits per 36 persones diferents, tots companys de la Filà o amics amb molta relació amb la Filà. Heu fet un gran esforç i entre tots heu fet un poquet més d'història. Gràcies. I finalment, abans de descobrir la portada, que sé que és el que tots esteu esperant, vull demanar un fort aplaudiment per als nostres col·laboradors, empreses, particulars i grups de festers que han volgut aportar valor a la revista. De vegades, simplement pel gust de veure el seu logo o la seva marca en la publicació que quede registrada per sempre. Gràcies a tots. Demanem la presència en l'escenari del reconegut artista i pintor alcoià, autor del cartell de festes 2018, autor també de la nostra portada 16 anys de festa, José Borrell. Carlos, per favor. Podeu veure aquesta portada, carta de presentació de la nostra revista, és un esclafit de festa molt colorida, molt alcodiana, amb tots els elements que ens identifiquen i ens avança molts dels continguts que trobarem a l'interior. L'alferes, el capità, el lliurament de claus, el rei mag de 2011 i moltes coses més que podeu torbar-vos mirant-la en calma quan la tingueu en la mà, quan la descarregueu d'internet o la consulteu online. La portada ha estat fotografiada per Lola Mondejar, estudi de fotografia, i maquetada, igual que tota la revista, per ICS Gráfico, que han fet un gran treball. Ja veureu que ha quedat un resultat molt elegant i molt equilibrat. Com ja sabeu, la revista estarà disponible online per a tot el món a partir d'esta vesprada, en acabar la presentació. Els que heu demanat amb antelació una còpia en paper, així com els col·laboradors i els redactors de la revista, podeu arreplegar el vostre exemplar també en acabar la presentació. Passem per les primeres pàgines, que són un poc de presentació. Tenim en primer lloc l'editorial, escrita per Jordi Ternero. La xicona es jubila. Per què? Bé, llegiu-la i veureu, crec que és una reflexió interessant. Carlos Gisbert ens ha escrit unes paraules recordant els primers trons que hem tingut estos anys, així com els festers que vam rebre els coneixements d'Alcodiano d'Honor i Primer Tro d'Honor. I tanquem esta primera part introductòria recordant els companys que han faltat des de 2009 fins a 2024. Text i fotos de José Luis Boronat. Des d'ací, un record per a tots ells que sense dubte estan amb Sant Jordi.
Alguns no ho recordareu, alguns encara no havíeu nascut, però allà pel 2010, fa 15 anys, estàvem immersos en la celebració del 50 aniversari de la refundació de la nostra filial. Era un moment de molta il·lusió i molt optimisme, i ens ho vam prendre amb moltes ganes. En primer lloc, vam celebrar un concert recordant 50 anys de música, article escrit per Silvano Verdú. Ahir es va estrenar el pas doble de Fusta a Metall, el primer pas doble escrit mai per Francisco Valor i la primera col·laboració de moltes que ha fet després amb la filial Codianos. Si escaneu aquest QR per ahí baix o li feu clic, podeu veure el vídeo que es va projectar a la pantalla durant el concert d'aquell dia. També vam fer una exposició que ocupava tota la segona planta del centre comercial Alzamora, article escrit per Jordi Recs. Allí vam exposar panells plens de fotos i retalls de la nostra història. També vam exposar-hi figuretes, trajes i merchandising de tot tipus. I un vídeo en bucle tot el dia mostrant els 50 anys d'història de la filial. Escanant aquest QR podeu veure el vídeo i recordar aquells moments. Vam celebrar una gala al Teatre Salesians recordant 50 anys d'història, no només nostra, també història d'Alcoi i de les festes. I allí vam reunir els nostres fundadors que encara vivien en una foto mítica, article de Jordi Ponsoda. En teniu ja prou? Doncs no, encara vam fer també una esquadra especial del 50 aniversari, recordada eternament com l'Alcodiano mudat. Va ser el primer disseny fester de Santi Carbonell i Víctor Ferrer, i després d'allò encara no han parat de triomfar. Article de José Le Molina. I si pensàveu que ja s'havia acabat la celebració de l'aniversari, encara vam tindre una altra. Vam tindre l'orgull d'acompanyar el rei negre en la cavalcada, una experiència increïble, explicada en paraules de Jordi Pasqual. En definitiva, una celebració grandiosa que ens va ocupar pràcticament un any sencer i de la qual no se n'havia escrit res encara. Així la tenim fent un poquet més d'història. Entrem ja en calor encetant la secció de càrrecs i esquadres. Així tenim moltes coses que contar i començarem amb l'esquadra del mig 2015. La història d'uns amics, com diu l'autor Rafael Jorge García Garci. Per segona vegada, Santi i Víctor fent un disseny per a la fila i per segona vegada Paco Valor escrivint la música, en esta ocasió la marxa cristiana Fill del Cinc. I ara obriu bé els ulls perquè el que anem a veure ara és una estrena mundial. Miquel, el tràiler de la pel·lícula Any d'Alferes. Un documental realitzat per Luis Hernández, fotografia i disseny, de 2 hores de duració, que estrenem mundialment avui i que podeu veure esta nit a partir de les 9 al nostre canal de YouTube. En arribar a casa esta nit o demà, vos el poseu i a gaudir 2 horetes. Ja que esteu en el canal de YouTube, subscriviu-vos i li premeu el like. Tornant a la revista, Alferes 2023, escrit per Miquel Jordà, amb moltíssima cura, amb moltíssima emoció, amb les paraules exactes, amb el cor en la mà. Per cert, tercer disseny de Santi i Víctor, que a més van fer tot el boato, i tercera col·laboració de Paco Valor, que en esta ocasió va ser una col·laboració majúscula perquè va escriure música per omplir un llibre, tota la suite Alcodiànima.
Directament lligat amb l'Alferes tenim la qüestió musical. L'amic Francisco Valor ens parla en aquest article del concert Suite Alcodiànima, celebrat en 2023, de totes les col·laboracions que ens ha fet des de 2010 fins a 2024, de Fusta Metall, Fill del Cinc, Alcodiànima, Nasaurina, Almirall, Mossèn de Cotes, Salve Alcodiam, Nida, i de tot el que representa avui en dia la música en la festa. Un article excel·lent que no us podeu perdre. En el primer QR teniu una gravació en directe del concert per reviure'l una i mil vegades, i en el segon la marxa Nida del nostre capità. Fem filar, fem festa. Article d'Omar Castanyer, Mossèn Torregrossa 2023. Fantàstiques fotos. Esquadra Especial 2023. Article escrit per Javier Hilario. En aquest cas, disseny de Juan Climent i música també de Paco Valor, Alcodiànima. I ara que la tenim votant al balcó de l'àrea, anem a rematar. Dani, tràiler de la pel·lícula Capità 2024. El somni que m'imaginava no li arriba ni a la sola de la sabata. També realitzat per Luis Hernández, fotografia i disseny, documental de 2 hores que podeu veure esta nit a partir de les 9 al nostre canal de YouTube. Això ho tenim molt recient, encara no fa un any, la llegenda de Daniel el Just. Article escrit per Dani Cano, unes fotos espectaculars, disseny de César Vilaplana i música de Paco Valor, Nida. Esquadra Especial 2024, escrit per Javier Pereda, 12 àngels guerrers, alcodians, vinguts del cel, obra de Juan Climent, música de Saúl Gómez Soler, Làgrima. I tanquem este apartat dels anys de càrrec, intens i ple d'emocions, amb un article on reflexionem sobre el disseny en la festa, escrit a 8 mans per Santi Carbonell, Víctor Ferrer, Juan Climent i César Vilaplana. I ara demanaré la presència a l'escenari del primer tro, Carlos, perquè en aquesta ocasió tan especial, que estem així tots junts, anem a aprofitar per donar un tancament definitiu i com cal a l'any de capità. Ismael també amb nosaltres, per favor. Ismael, em comenten que has de pujar tu també. Sí, per favor. És tradició que arribat este moment el capità fa lliurement a la fila del retrat que lluirà en la paret de la societat, recordant-nos per sempre esta grandíssima capitania. Endavant el nostre capità, Dani Cano, per favor, puja a l'escenari.
tantes emocions, entrem en uns continguts un poc més relaxats. Recordem 25 anys de relació entre la Filial Codianos i la Societat Musical Cultural de Penàguila i el concert celebrat en 2018 per commemorar aquest fet. Article escrit per Jordi Gisbert, el Bessó. De la mateixa manera, recordem 25 anys de relació entre la Filial Codianos i la colla La Degollà i el concert celebrat en 2019. Article d'Òscar Sempere. Recordem els companys que han rebut el reconeixement de veterà fester durant estos 16 anys. Article i fotos de José Luis Boronat. Per acabar este repàs a la secció institucional, la Comissió de Revista va convocar diversos concursos el passat mes de novembre. El premi consistia en que les obres guanyadores serien publicades en la revista, i així ha estat. Espero que els guanyadors estiguen per ací perquè ha arribat el moment de fer el lliurament dels premis. Per favor, quan escolteu el vostre nom, pugeu un moment per a replegar el vostre obsequi. Gràcies. Demanem una altra vegada la presència de Carlos a l'escenari. Reunit el jurat i revisades totes les obres presentades, recomptats els vots i certificat el resultat, els guanyadors són: concurs infantil de dibuix i pintura, premi exequo per Ainhoa Lucas Segura i Nerea Tendero Mateo. Concurs de poesia, categoria júnior, premi per a Carla Gisbert Martínez, per Les claus d'Alcoi. Concurs de microrelats, categoria júnior, premi exequo per a Laia Tendero Mateo i Carla Gisbert Martínez. Concurs de microrelats, categoria sènior, premi per a Rafael Carbonell Pardo, per l'esquadra de blancs és més que una esquadra. Ara fa 20 anys. Fa 20 anys que el nostre company Juan Abad va guanyar el concurs de sergent major cristià. Va ser en novembre de 2004. Recorda aquell dia en la fila Bascos com si fora ahir, però crec que ell el recorda encara amb més intensitat i ens ho explica en este article. Ell va ser el primer sergent alcodiano i ha sigut el primer de molts. En la pàgina següent, Carlos Mateo ens explica la il·lusió d'un xiquet convertida en realitat. Sergent major Moro, 2011-2014. 2023, Jordi Seguí Orejuela, sergent major cristià.
compartint festa amb el seu capità en la seva fila en 2024. De la mateixa manera que ja havia fet Juan Abad en 2008, el seu darrer any. Tots tres, Juan, Carlos i Jordi, ens expliquen de primera mà el que és viure unes festes encapçalant les tropes mores i cristianes. En la pàgina següent tenim el llistat complet de tots els gloriers, majors i infantils de la fila des de la seva refundació en 1960, fa 65 anys. I tanquem esta col·lecció de sergents amb els sergents infantils. Nico Cano, sergent moro infantil, 2015. Juan Abad Llopis, sergent cristià infantil, 2022-2023. Iona Santonja Aracil, sergenta cristiana infantil, 2024-2025. Tots tres ens expliquen, també en les seues pròpies paraules, que té molt de mèrit, l'experiència del concurs i de la festa al carrer. Un fort aplaudiment, per favor. Tanquem així la part de càrrecs i esquadres amb els lliuraments de claus. Recordem la gala celebrada en novembre de 2023 amb l'estrena del sainet A on estan les claus i amb la reunió al Teatre Salesians de tots els capitans, alcaids, xiquets i xiquetes que han protagonitzat el lliurament de claus durant 50 anys, des de 1974. Un article d'Ismael Gisbert Plaza, on trobareu un munt de QRs per veure vídeos i informació addicional. No s'avorrireu. Ja estem acabant, ja arribem al final i es queden uns articles molt guapets de caire més costumbrista que expliquen la vida interna de la fila, el nostre món intern. Alfredo Rivas ens parla del local del Partidor, Sant Vicent 47, punt de trobada el dia de l'entrada i moltes coses més. Jordi Ponsoda ens explica la Roponà, amb una galeria de fotos, al QR, de les roponades que hem fet durant tots aquests anys. Pablo Gisbert escriu dos articles de molt de pes i molt de significat, la pandèmia i el pòrtic. Destacar el contrast de la primera foto, amb el pòrtic buit i distància de seguretat, i la segona foto amb el pòrtic de gom a gom per una presentació de trajes de boato, amb pocs mesos de diferència, sembla mentida. Roberto Pedro ens parla de la loteria, i ho pot fer, perquè ell ha estat 10 anys fent-se responsable del seu repartiment. Poca broma. Jaume Abad ens explica 1000 anècdotes del campionat de cotos intern. Memorial Menta, la retrobada després de l'estiu que ens alegra el mes de setembre cada any. Kiko Aguilar ens explica els secrets del trofeu Filaes, recordant l'any 2022, l'any de les 6 copes. I Jaume Abad torna a escriure, en aquest cas sobre el mig any, però no ens explica el secret de la olleta guanyadora del primer premi 2022. Pablo Miró fa un repàs exhaustiu de les dinades alcodianes, des del Mas dels Capellans fins al Tiro al Pitxón. Si trobeu que no hi ha prou fotos, al QR podeu visitar una galeria fotogràfica que en teniu per veure tota la vesprada. I finalment Jordi Seguí 40 ens explica moltes coses referents als assajos i com han canviat al llarg de 16 anys. Acabem la revista amb els saludes del primer tro, Carlos Gisbert, i del nostre president de l'Associació de Sant Jordi, Francisco García. Ara demane la presència de tots dos a l'escenari perquè ha arribat un moment molt important amb el qual tancarem aquesta presentació. En la passada assemblea de setembre, la fila Alcodianos va aprovar per aclamació la proposta de la Junta de concedir honors a uns companys. Avui és el dia que fem efectiu el mandat de l'assemblea. Per favor, pugeu a l'escenari. Jordi Pasqual Armiñana, Alcodiano d'Honor, i Jordi Molina Espí, Alcodiano d'Honor.
Ismael Gisbert Plaza, primer tro d'honor. Ara es quedaran en l'escenari tant Carlos com Paco i per favor també el senyor regidor de festes, Jordi, perquè ara Carlos farà el lliurament de les 2 primeres revistes tant a l'Ajuntament com a l'Associació de Sant Jordi. Ara li cediré la paraula al primer tro, Carlos Gisbert, però abans de despedir-me vos recorde que ja podeu descarregar la revista seguint el QR o l'enllaç que teniu en pantalla. Tots els que heu reservat una revista impresa, tots els que heu participat en la redacció de la revista i els patrocinadors, en acabar l'acte podeu passar per les taules d'allà on els companys vos repartiran l'exemplar en paper segons llista de reserva. M'han comentat que membres de l'associació convidats a Miquel l'Alferes, membres de la Filà a David Lucas. Moltes gràcies per tot, ha sigut un plaer, visca Sant Jordi. Senyors regidors, senyor president de l'Associació de Sant Jordi, membres de l'Assemblea de l'Associació de Sant Jordi, col·laboradors de la revista, estimats alcodians, amics i festers. Primer, m'agradaria donar les gràcies a tots els redactors, col·laboradors, comissió i junta directiva de la Fila Alcodians per tota la tasca i bon fer per treure endavant aquesta revista, en especial a Jordi Tendero i a José Luis Boronat. Mil gràcies, amics, i un aplaudiment ben gran per ells. I donar l'enhorabona als guanyadors del concurs literari de pintura, així com a Ismael, a Jordi Pasqual i a Jordi Molina per el seu més que merescut reconeixement. És un autèntic honor dirigir-me a tots vosaltres com a primer tro de la nostra estimada Fila Alcodians. En aquestes línies vull fer un exercici de memòria col·lectiva i reflexionar sobre el creixement i la trajectòria que hem compartit com a família durant aquests últims 16 anys. Un camí ple d'històries, tradicions i moments que han forjat el caràcter de la nostra Fila. Som la Fila de Salesians, la Fila del Patronat, un lloc d'arrels profundes i de valors que van més enllà de les festes. A través de la nostra implicació en la societat alcoiana i de la nostra estima per les tradicions,
hem aconseguit construir una identitat única dins del món del fester. Aquesta connexió es recorda que les nostres bases són la germanor, el respecte i el compromís. Valors que defineixen tant les nostres festes com la nostra manera de viure-les. Durant aquests anys, la nostra família ha crescut no només en número, sinó en qualitat humana i en la força del nostre sentiment alcodià. Cada membre, antic o nou, ha portat un trosset del seu cor per fer de la Fila Alcodians el que és avui. Una família que combina l'experiència dels que fa dècades que ens acompanyen amb l'energia renovada de les generacions més joves. Aquesta revista que presentem avui és molt més que una recopilació d'imatges i paraules. És un document viu del nostre llegat, una finestra a la memòria col·lectiva que compartim. Les seues pàgines són una forma de preservar allò que hem sigut, allò que som i allò que volem ser. Perquè cada instant capturat, cada crònica escrita, representa la nostra manera única de viure les festes de moros i cristians. No obstant això, no podem oblidar aquells que ens han deixat al llarg del camí. Ells, els que ja no estan amb nosaltres, continuen formant part de l'ànima de la Fila. La seva absència es fa present en cada acte, però també ho fa el seu record, ple d'alegria, ensenyances i moments que ens han deixat per sempre. Ells són la nostra inspiració per seguir avançant, mantenint viu l'esperit de la Fila Alcodians. Som conscients de la nostra importància dins de les festes de moros i cristians d'Alcoi. Portem el nom dels alcodians. Portar el nom dels alcodians no és només una responsabilitat, sinó també un orgull immens. Representem una història rica, unida a la tradició del patronat i a l'esperit salesià, que dona sentit a la nostra manera de viure la festa. Gràcies a tots vosaltres per ser part d'aquesta família tan meravellosa, per mantindre viva la passió i per fer de la Fila Alcodians un autèntic símbol de germanor i tradició. Visca la Fila Alcodians, visca Sant Jordi i visca Alcoi! Quantes coses passen en 16 anys, I el pitjor és que per mi és que quan més antigues són les fotos més gent conec. Bueno, jo en primer lloc voldria felicitar, perquè no havia tingut oportunitat, tant a Miquel com a la seva família i a Dani i a la seva família per els 2 anys de càrrec que heu fet, perquè heu escrit unes pàgines de la festa d'Alcoi que passen a la història i passen al record de molts dels que les hem viscut, no? I també donar-les gràcies a Carlos per convidar-me, jo sí sabeu que encenc en ma casa, a un acte d'una presentació com és esta de la revista vostra d'estos últims 16 anys, no? I una de les coses, perquè Jordi estava contant on estan els QRs, on podeu descarregar-se les fotos, però la oloreta que fa la revista, això no es pot descarregar en cap de lloc si no es tenim-la físicament. Ho dic perquè està clar que vivim en una societat on el tecnològic va per davant ja de tots nosaltres, no? Tots tenim 3 o 4.000 fotos en el telèfon del WhatsApp potser de l'últim mes, no? Però tindre una revista es porta, per almenys es porta a mi tenint-la estant en les mans, aquelles revistes que es feien en la Fila Alcodiana, no? Les revistes que les portades eren d'Enrique Galvis. Jo crec que n'hi ha des del centenari, en tinc jo reconegudes, no? Els anys de capità. I això fa que pugues tirar-te, a part de les 2 hores que vas a tirar-te veient el YouTube de l'Oferes i del capità, també pugues tirar-te una vesprada fullejant esta revista i comparant-la amb el que ha sigut la Fila Alcodianos i la festa durant estos més de 50 anys, no? Res, donar-vos l'enhorabona, felicitar a tots els que avui heu sigut reconeguts, a Jordis, a Ismael, també felicitar a Carlos al primer tros per els anys que ens heu donat a la ciutat d'Alcoi en estos anys de capitania i com dia Carlos, visca l'Alcodianos, visca Sant Jordi i visca Alcoi. Bueno, bona nit a tots. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a Carlos i a tota la Fila
per haver-me convidat així en este acte, perquè és un acte molt bonico, molt important per la fila Alcodianos, sobretot perquè és l'acte de la revista és on es resumís i on queda tot el viscut durant aquests anys. I en segon lloc m'agradaria, ja que he escrit un saluda, doncs almenys deixem-ho llegir, perquè normalment els saludes a voltes en les revistes passen desapercebudes i no es llegeix ningú, i entonces m'agradaria llegir-los un poquet i que quedara constància de lo que sent també per la fila Alcodianos. És costum que les filades de càrrec, una vegada han acabat els seus anys d'alferes i capità, editen un llibre o una revista on recorden tots els moments viscuts durant aquests anys que han estat plens d'emocions, alegries i satisfacció per la feina feta i l'èxit aconseguit. També és habitual que tant president com primer tro facin un xicotet saluda que s'incorpora a la revista. És per això que quan el primer tro i amic Carlos Gisbert em va demanar que escrigués unes lletres per incorporar-la a la revista, se m'ha fet un nuc a l'estómac perquè aquesta anava a ser el meu primer saluda com a president de l'associació i volia estar a l'altura de les circumstàncies. Però una vegada comences a recordar i repassar el que han estat aquests anys, el venen al cap infinitat de records, moments i persones que han aportat la seva inestimable ajuda per a que tot isquera bé. Com no destacar Carlos Mateo i Jordi Seguí com a sergents majors, o a Nicolás Cano, Juan Abad i Ona Santonja com a sergents infantil. Crec que ninguna fila ha tingut tants sergents en un període de temps tan curt, i és que l'escola dels Alcodianos és ja ben reconeguda en tota la festa. Com no, recalcar també les esquadres espectaculars, especials que en aquest període, especialment l'esquadra cinquantenària del 2010, en la que per estranyes circumstàncies i a causa de la meva vinculació amb la vostra fila vaig poder vestir en fontilles. Coses que passen. Vull donar les gràcies a tots els primers trons i a les seues juntes directives pel treball desenvolupat en aquests últims 16 anys. Sí, 16 anys, 2 anys més de l'habitual a causa de la maleïda pandèmia. Jordi Pasqual, Jordi Molina i Ismael Gisbert, 3 primers trons que han deixat l'empremta pel seu bon fer i que he tingut el privilegi de conèixer personalment i treballar amb ells tant com a primer tro i com a membre de la junta directiva. Especial menció per Ismael, primer tro d'anys de càrrec i ara company de junta. Crec que no hi ha res més complicat en el món de la festa que ser primer tro en anys de càrrec. Però també sé que la recompensa és la satisfacció del treball ben fet. L'enhorabona. Sense la vostra feina i la de les vostres juntes, res haguera estat possible. Felicito especialment a les persones que han representat els càrrecs d'Alferes 2023 i Capità 2024, Miquel Jordà Linares i Daniel Cano Canales. També, per descomptat, a Omar Castanyer Pallà, mossèn Torregrossa 2023. Moltes gràcies a tots vosaltres, a les vostres famílies, així com al grup d'amics, companys de filar, cavallers i dames que us han acompanyat en aquesta aventura. Em consta que ho heu viscut intensament i ens haveu fet emocionar a tot el poble d'Alcoi, amb la vostra il·lusió i bon fer. 2 anys espectaculars de festa. Festa en honor a Sant Jordi. Festa en la que Filar Alcodianos ha escrit una brillant etapa i estic convençut que continuarà fent història en els propers anys. Enhorabona al Filar Alcodianos. Visca Alcoi i visca Sant Jordi. Festa ja, cridant-nos està
Meu lladre que es fira del dolce